Segurament, si ens preguntem quin és el millor amic de les persones, respondríem el gos. Doncs aquest és el missatge del film A Dog's Purpose, basat en la novel·la homònima de William Bruce Cameron. La pel·lícula gairebé va ser cancel·lada per un possible maltractament als canins, fet que nega el director, Lasse Hallström, afirmant que si hagués estat així, hauria abandonat el rodatge. El 2018 comença amb el documental Machines. Es tracta del debut de Rahul Jain, un cineasta que ha procurat retratar l'atmosfera laboral d'una fàbrica tèxtil de Surat, una ciutat industrial al nord-oest de l'Índia. En aquesta fàbrica, que és immensa, treballen milers de persones durant jornades laborals de 12 hores. El documental s'estructura a partir de converses curtes que el documentalista manté amb els treballadors. El llargmetratge qüestiona les dinàmiques productives i serveix com a eina per denunciar l'explotació laboral a través d'una mirada dura i sensible alhora. Rahul Jain, el director del documental, és llicenciat en Belles Arts de Cinema i Vídeo i actualment estudia un màster d'escriptura sobre estètica i política. Machines ha estat present a nombrosos festivals d'Europa, com ara IFFA, Dog Point Tallinn, etc.